Realment el que ens ha donat és que ens hem de reinventar i llavors doncs, coses que ens semblava que mai viuríem, com és aquesta situació, o que no faríem, com és fer celebrar un Sant Jordi de forma digital, amb diàlegs amb l'escriptora d'un llibre, doncs avui ho estem fent i bueno, estem veient doncs, que també ens en sortim prou bé, no? Vull fer el primer diàleg que fem avui és amb la Graciela Moreno. Hola, Graciela, Hola, bon benvinguda. dia. Bon Sant Jordi. Això I mateix, final. bon Sant Jordi. La Graciela va estudiar dret i va entrar a treballar a la Missió de Justícia i després va opositar. I ara, en aquests moments, és jutge. Els llibres de la Graciela, que ella és jutge, però també és escritora, n'ha escrit diversos, va escriure Juegos de maldad, El bosque de los inocentes, i ara aquesta, la darrera novel·la, que avui ens en parlarà, Els invisibles. És una novel·la negra, com ella explica, que està basada en fets reals i on s'apropa tot el drama dels desapareguts. A mi, que l'he llegida, em va sorprendre al començament quan diu: «Som conscients que cada dia desapareixen 38 persones a casa nostra?». Vaja, jo no hagués pensat mai que fos aquest número, no? Diu: «És la xifra que consta en el registre de les persones desaparegudes i restes humans sense identificar, organismes que depenen del Ministeri d'Interior. Les ciutats amb les xifres més altes de casos desapareguts són Barcelona, Les Palmes, Múrcia i Màlaga». Diu que actualment hi ha 6.000 desapareguts a Espanya. Bé, jo és un llibre que el vaig llegir ara abans de la tertúlia. És un llibre per llegir aquests dies perquè és molt distret. T'explica, bueno, ja ens ho explicaràs tu, no? Però a mi em va fer gràcia com a poc cada un primer vas veient tota sèrie de personatges, cada un amb la seva història, no? Que no estan lligats i després com a poc es van entramant, no? I va apareixent una trama que al començament no podies pensar-te que fos aquella la que sortiria, no? Bueno, jo l'he trobat, és una lectura que recomano per aquests dies, perquè a més té la vessant aquesta, no? De que l'escriu una persona, vull dir, que s'ha trobat amb aquestes situacions, no? Llavors has d'escriure molt bé doncs, el personatge de la Mossa d'Esquadra i d'altres gent que surt, que ara tu ens en explicaràs. I doncs res, Graciela, que ens fa molta il·lusió que avui estiguis aquí amb nosaltres, També. aquí en aquesta tertúlia del CECE, i que sense més et dono la paraula perquè siguis tu la que ens expliqui el llibre de què va. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies, Núria, a tu i a vosaltres, a tot el centre, a la Montserrat, que és la que ha estat aquí d'alguna manera intentant que tot això funcionés. Com ja sabeu, aquesta era una trobada que tenia que ser una trobada presencial, com totes, una presentació en la qual haguéssim pogut parlar, haguéssim pogut contactar d'una manera més directa, però jo pensava que seria impossible de fer i gràcies a la Montserrat i al centre i a la tecnologia estem aquí davant de l'ordinador, davant de la pantalla i també d'alguna manera estic amb vosaltres. Jo agraeixo molt aquesta oportunitat, em fa moltíssima il·lusió presentar aquí al centre. Jo tinc una relació amb el centre que ha quedat d'alguna manera una mica esmorteïda amb el temps, no? Però jo he donat classes aquí al centre. Jo recordo l'any 94 que es van agafar un grup de funcionaris, perquè jo en aquella època era gestora, el que abans era oficial de l'Administració de Justícia, era gestora, i ens van agafar un grup de gestors per formar-nos com a formadors del centre d'estudis, per donar classes a la resta de funcionaris, als cossos d'interins. I recordo molt de carinyo aquella època, que va ser l'any 94, i vam quedar un grup de formadors, que érem uns 14 o 15, i alguns dels quals encara estan al centre, com la Núria Parra i molts altres que ens coneixem d'aquella època. I jo la relació amb el centre és una relació propera i una relació de carinyo, sincerament. No? Jo qualsevol activitat que es fa al centre doncs, he intentat estar moltes vegades o virtualment, no? També he fet aquestes classes a dintre o fora del centre i que totes les iniciatives que feu em semblen perfectes i necessàries. I més relacionades amb la literatura i amb un dia tan especial com és el dia d'avui, com és el dia de Sant Jordi. Avui parlem, o us vinc a parlar, de la meva novel·la Invisibles. És la meva cinquena novel·la. Com comentava abans la Núria, jo vaig començar a publicar el 2015,
Tinc la meva primera novel·la, Els Juegos de Maldà, la segona va ser publicada el 2016, El Bosque de los Inocentes, la tercera va ser Flor Seca, que va ser el 2017. El 2018 tinc una novel·la que es diu Querida Elsa, que és una novel·la que només està en format digital, en la plataforma Black and Noir, aquesta no es pot trobar en paper, com a mínim de moment. I després aquesta última novel·la, Invisibles, que és la que teniu aquí a la pantalla i la que us mostro, per si algú no ho veu bé. Aquesta novel·la és publicada al gener del 2019, al gener de l'any passat, a finals de gener. És una novel·la que, com he comentat a moltes presentacions i a molts lectors, no? És una novel·la que és molt meva. Quan revisava les notes, quan estàs escrivint la novel·la, que sempre tens aquelles notes, aquells quaderns, o també notes agafades a l'ordinador, aquestes notes s'arxiven des de quan, d'alguna manera, estàs pensant en escriure aquesta història. I en el cas d'Invisibles, vaig trobar notes a l'ordinador del 2010, del 2012. Penseu que aquesta novel·la es publica el 2019 i, com us he dit, abans seu van passar aquestes quatre novel·les. D'alguna manera, aquesta història estava dintre del meu cap i esperava el moment de sortir. Jo penso potser que si hagués sortit com a primera o segona novel·la no hagués estat, ni hagués tingut la redacció ni l'escriptura que té aquesta, sinó que d'alguna manera necessitava jo com a escriptora també créixer una mica i saber desenvolupar la trama que jo tenia al cap. Com ara ha estat explicant ben bé la Núria, la novel·la Invisible, si ja es diu a la primera pàgina, està dedicada a les persones que desapareixen sense deixar rastre i els que no renuncien a trobar-los. És una novel·la que surt una mica de la meva experiència personal. Jo, com abans apuntava la Núria, he estat jutgessa d'instrucció. Jo vaig començar com a funcionari l'any 91, vaig aprovar les oposicions de judicatura el 2002 i a partir del 2004 ja vaig començar a voltar per jutges mixtes. He estat al jutjat de Gavà, al jutjat d'Amposta, després vaig tornar als jutges de Gavà, després a Martorell, on vaig estar 4 o 5 anys, i finalment ara ja estic en el jutjat penal de Barcelona, ara sóc magistrada del penal 6 de Barcelona, i no vaig començar a publicar realment fins que no vaig tenir una mica aquesta estabilitat laboral d'alguna manera, o dedicar-me en una sola jurisdicció, com és la jurisdicció penal, que és la que m'agrada. Hi ha moltes coses reals a la novel·la Invisible. Jo volia que fos una novel·la autèntica, una novel·la d'una Barcelona normal. No és ni una Barcelona de barris marginals, ni tampoc és una Barcelona del Passeig de Gràcia. És una novel·la de la gent normal que viu al barri de Sants, que és on visc jo, que viu també a l'Avinguda Mistral, que viu a qualsevol barri de Barcelona, el barri de Gràcia, el barri d'Horta, tots aquests barris d'alguna manera estan en aquesta novel·la. Volia una Barcelona de persones que es mouen dintre de situacions normals, perquè no volia personatges estereotipats ni tampoc persones que no fossin autèntiques. Realment, i ja ho he comentat també en altres presentacions, hi ha alguns personatges que són reals. Els tres protagonistes d'aquesta novel·la són Sara, Simón i Pablo. Sara i Simón són germans, Sara és mossa d'esquadra i Simón treballa en una biblioteca, en una biblioteca que també existeix, és la biblioteca Jaume Balmes, el que passa que aquí està degudament ficcionada, és una biblioteca a la que no va ningú, que només està ell i una nena xinesa que va cada dia a fer els deures allà. Dic que els personatges són reals perquè el que han patit Sara i Simón a la seva infància són situacions reals que hi ha persones que les han patit. Sara és una persona que té un caràcter especial. Els que hagueu llegit la novel·la ja haureu vist, no? És una persona que no és expressament empàtica, és una persona dura, és una persona esquerpa i és per tot això que han patit a la seva família, tant ella com Simón. A la vida real Sara existeix, vull dir, és una persona que ha patit aquestes circumstàncies, no és tal qual, evidentment, perquè està degudament ficcionada, i Simón d'alguna manera també. El motiu pel qual Sara, Simón i Pablo s'impliquen a la búsqueda de les persones desaparegudes, al principi és partir d'una situació ficcionada, però també real, com abans apuntava la Núria, en el nostre país, com a tots els països europeus i en el món, desapareixen unes xifres de persones impressionants. Quan va ser publicada la novel·la, al gener del 2019, les estadístiques es marcaven al Centre Nacional de Desapareguts, que només existeix des de l'any 2017, o sigui que és una antiga reivindicació de les famílies de desapareguts,
ja s'establien 6.000 i pico persones desaparegudes a les bases de dades. Penseu que en aquestes bases no només consta les persones que han estat desaparegudes en els últims anys, sinó també totes aquelles, és un registre històric, sinó fa 15, 10, 20 anys que estan desaparegudes i que no les han tornat a trobar. Les dades, el 2019, o sigui, el 31 de desembre del 2019 ja eren de 13.000 persones desaparegudes. I al desembre es va tornar a publicar el nou sistema, no? El nou recompte de dades, amb una sèrie de variacions i continuen existint aquestes dades importantíssimes de gent que està desapareguda. Penseu que en el registre no només consten les denúncies que han posat les famílies, amics o coneguts de persones que ja no hi són, sinó també consten les restes humanes que no estan identificades. Trobem moltíssims cadàvers, dels quals no sabem la seva identitat perquè no hi ha cap element físic que ens permeti identificar-los i, a més, tampoc hi ha una denúncia prèvia que puguem creuar les dades. Llavors, aquesta situació de soledat absoluta és la que em va portar d'alguna manera, és la llavor d'escriure aquesta novel·la, no? Hi ha unes pàgines de la novel·la que Sara diu, la mossa d'esquadra, que diu que realment el pitjor que pot passar-li a una persona és que ningú s'interessi per tu, a ningú li preocupi si estàs viva, si estàs morta o què és de tu. Moltes vegades sentim aquestes notícies de persones que són trobades mortes a casa, igual fa 8 anys o 10 anys que estan mortes a casa i no hi ha hagut ningú que li hagi fet una trucada telefònica en un moment, cap veí que s'hagi acostat o que hagi trucat a la porta. I això, d'alguna manera, aquesta soledat més absoluta és el que em va portar a escriure aquesta novel·la, no? A dir què és el que passa amb aquestes persones de les quals ningú es preocupa. I és el que porta a Sara, a Simone i particularment a Pablo a interessar-se sobre una sèrie de desaparicions que tenen lloc a Barcelona. 5 dones desapareixen a Barcelona en uns períodes de temps absolutament distanciats. Desapareix una funcionària jubilada, una noia xinesa de 19 anys, una prostituta equatoriana, una traductora de romanès. Totes aquestes, i una monja, una exmonja també, sud-americana. Totes aquestes dones no tenen en comú res, ni la professió, ni les trajectòries professionals, ni es coneixen entre si. No? I es tracta de saber què és el que està passant amb aquestes dones que estan desapareixent a la nostra ciutat. La causa es veurà al final de la novel·la, evidentment és una de les claus de la intriga d'aquesta novel·la i és una de les moltes causes per les quals desapareix la gent en el nostre món. Hi ha causes lligades tant a nivell delictiu com ja, en les estadístiques, en les bases de dades, figuren moltes denúncies, com he dit, hi ha molta gent gran que desapareix, sincerament doncs, les despisten, gent amb Alzheimer, amb malformats mentals, i ningú les troba més, ja sigui perquè és en una zona boscosa o en una zona industrial i fins que no es troba el cos, a vegades passen molts anys o a vegades no es troba mai. Jo vaig escriure aquesta novel·la des de l'experiència professional perquè he portat molts casos de denúncies de desapareguts, particularment quan estava al jutjat d'instrucció, rebies la denúncia, ja sigui un menor, una dona, un home que desapareixia. Curiosament, hi ha molta gent que es pensa que les que desapareixen més són les dones i no. Realment, les estadístiques es diuen que desapareixen més homes que dones i les estadístiques també ens diuen que molts joves, menors d'edat, són els que desapareixen en un percentatge també bastant alt. Hi ha molts casos que són fugues dels centres de menors, fugues a nivell familiar, de menors que s'escapen de casa, però hi ha d'altres que desapareixen i no tornem a trobar cap rastre d'ells. Doncs una miqueta de tot aquest pozo, de totes aquestes denúncies que jo vaig rebre, algun cas, precisament, que s'explica aquí a la novel·la, que és autèntic, que ja he explicat alguna vegada i no us desvetllo res i no us ho comento ara, no? Però en un cas vam tenir, quan jo estava al jutjat de Martorell, vam rebre la denúncia d'uns pares francesos que denunciaven que el seu fill, que havia vingut des de París a Martorell amb una festa rave que es feien en aquella època, festes que es feien als sembrats, en els camps d'allà, un cap de setmana de música, en molts casos hi havia també drogues, hi havia problemes, no? El noi aquest va venir amb un amic seu en aquesta festa i va desaparèixer. Ningú va saber res més d'ell. Els pares van posar la denúncia, els Mossos, bueno, en aquella època, no recordo, em sembla que no hi havia Mossos d'Esquadra desplegats encara era Guàrdia Civil, es va fer les indagacions i no vam trobar res. I al cap d'un any, aproximadament, des dels jutjats de Gavà ens van enviar una comunicació dient que havien trobat les restes d'ossos del taló i del dit petit d'un peu.
que les havien analitzat i amb l'ADN que havien proporcionat els pares havien vist que aquest dit del peu i aquest tros del taló era d'aquest noi francès. Vam tenir que parlar amb els pares, van venir amb el cònsol, amb els jutges de Martorell, i allà els hi vam tenir que entregar aquestes restes en una caixeta molt petiteta que hi havia les restes del taló i bé. I tot això surt realment a la novel·la, no? En el sentit d'aquesta sensació d'impotència teva com a responsable, com a servidora pública, com a funcionària pública, que tens l'obligació i la responsabilitat de donar respostes, de dir a aquelles persones què és el que ha passat amb el seu fill. Aquesta impotència de no poder dir-ho, no? Aquesta tristesa de veure uns pares absolutament desolats i que no entenen res, que d'alguna manera només li estàs ensenyant un tros del seu fill. La resta podia continuar. Vull dir, són casos en els quals els psicòlegs ens diuen que el problema que tenim aquí és el dol. No podem tancar un dol perquè no sabem en quin moment l'hem de tancar. I més quan no tenim notícies. Jo aquesta novel·la, ja us dic, la vaig escriure des del punt de vista de l'experiència personal, des de totes aquestes situacions, de dir, a veure, no podem creuar-nos de braços. Hi ha gent que es mereix, tothom es mereix que la trobin, que la busquin, que s'interessi per ell, siguis qui siguis. D'alguna manera posar de manifest que a vegades sí que hi ha un tractament, que després parlant amb les famílies ho veus i és real, no? Hi ha un tractament diferenciat de les víctimes. La premsa moltes vegades, determinades víctimes les promocionen d'alguna manera, no? Hi ha fotos, surt a la premsa, surt a la televisió, surt a les ràdios, no? Hi ha altres víctimes de les quals ningú sap res, de les quals ningú s'interessa, ni tan sols que existeixen. Quan vaig publicar aquesta novel·la, vaig fer moltes entrevistes a ràdio, televisió, premsa, i és curiós perquè molts periodistes em deien que ignoraven que realment a casa nostra, a Catalunya o a Espanya, realment desapareguessin tantes persones i que la situació fos aquesta, no? Que hi haguessin, com si ells mateixos, i això que estan parlant amb periodistes, pensessin que només desapareixia Diana Kerr, nois o noies molt anomenats, no? Sense saber això, no? Llavors és curiós perquè totes les entrevistes em demanaven per les dades, em demanaven que no es pensaven que això era una cosa que passava, per exemple, a Tailàndia o que passava a altres països, no? Però que aquí a Espanya era impossible, o a Catalunya menys, no? I sí, realment, tal com comentaves la Núria, les estadístiques demostren que Catalunya és la comunitat amb Andalusia, si no recordo malament, i Canàries també, on desapareixen més persones. Molta gent em pregunta, i per què creus tu? No ho sé, sincerament, no ho sé. No sé quina raó hi ha, no? Però realment és una de les comunitats en la qual tenim més denúncies o en la qual després també es troben més cossos de persones que no les podem identificar. I també us volia dir, a part d'això, que arrel de la publicació d'aquesta novel·la vaig entrar en contacte amb associacions de desapareguts, cosa que jo ni m'havia plantejat mai. Jo vaig escriure aquesta novel·la des de l'experiència personal, des d'un sentiment íntim que jo necessitava explicar personatges que estan ferits, personatges que necessiten sentir-se útils, que és per això intervenen Sara, Simón i Pablo, perquè qualsevol de les... no n'hi ha cap de les cinc dones que desapareguin, que sigui ni familiar seu, només hi ha una noia que és coneguda, però d'alguna manera necessiten sentir-se útils, necessiten fer alguna cosa pels altres per tot el seu bagatge i el que porten enrere. Llavors, a partir de la publicació em vaig donar compte que hi havia moltes associacions de desapareguts que es van posar en contacte amb mi, l'associació QSD Global, que està gestionada per Paco Lobatón, ja el coneixeu, el periodista que tenia aquell programa important durant els anys 90 de Quién sabe dónde, l'associació InterSOS, aquí a Catalunya, l'associació AFADAS, Desaparecidos Nunca Olvidados, moltíssimes. He contactat amb moltes persones i si realment abans era conscient d'aquest problema perquè l'havia viscut com a jutgessa d'instrucció, realment ara he sigut conscient ja com a persona, si és que abans no ho era, no? Parlar amb persones que fa 23 o 25 anys que no saben res de la seva filla, com per exemple són els pares de Cornellà, els pares que sí que volia aquí esmentar, d'aquesta noia desapareguda a Cornellà de Llobregat, com tots sabreu, per la qual se celebra el 9 de març, que és el Dia Nacional dels Desapareguts. Últimament vam estar aquest 9 de març també celebrant aquest acte amb els seus pares. També no em vull dir cap nom en concret a vegades perquè si ens sap greu deixar-me alguns, no?
però sincerament estic en contacte amb ells. Algunes de separacions s'han solucionat durant tot aquest temps i a partir d'aquí és el moment que diem que sí que es pot tancar el dol. Però jo voldria, d'alguna manera, que la gent fos conscient de que això és un problema. Parlem de la violència domèstica, parlem de la violència de gènere, que és un tema també que està realment en aquesta novel·la també present, com a una de les facetes de la feina de Sara, de la mossa d'esquadra. Però realment hi ha un altre problema greu, que és aquest problema de l'oblit d'aquestes persones que desapareixen i no se les troba. Independentment ja de les causes que hi hagi un delicte darrere, que a la major part dels casos en els quals no trobem o hi ha indicis de que alguna manera sí que hi ha alguna activitat delictiva darrere de tot això, també hem de parlar de que sí que hi ha molta gent que no hi ha mitjans per trobar-la. Per exemple, aquí a casa nostra, els Mossos d'Esquadra, si no m'equivoco, on han canviat les coses, són l'únic cos de l'estat espanyol que realment tenen una oficina de desapareguts, una oficina que tenen directament a les víctimes, en aquest cas a les famílies, encara que ells no volen que ser considerats com a víctimes, els atenen i els acompanyen en tot aquest procés. Però, independentment d'això, realment hi ha moltíssima feina a fer, perquè falta moltíssim personal. Falten Mossos d'Esquadra, falten mitjans també a nivell de jutjats, falten mitjans tècnics, informàtics, també a nivell de facilitar la realització de proves d'ADN, de control d'aquestes restes, falten mitjans. Com a tot l'àmbit de la justícia i com molts dels que esteu aquí realment ho sabreu, no? Perquè realment és una de les nostres reivindicacions, la justícia, a vegades sempre diem que és la germana pobra de l'administració pública, la germana pobra dels pressupostos. I jo crec que és una eina importantíssima per donar una resposta a aquestes famílies, no? Perquè penseu que estan molt soles. Per sort s'han creat aquestes associacions que d'alguna manera els apoyen, estan amb ells, d'alguna manera els comuniquen totes les resolucions que pugui haver-hi, els orienten de com funcionar. Penseu que en el moment que desapareix una persona, i a nivell legal, molts de vosaltres ja coneixereu que només hi ha la regulació, en principi, al Codi Civil, a la qual es parla de l'absència, a la qual, en principi, en una situació de desaparició es pot nomenar un defensor judicial que, en un primer moment, s'encarregui de l'administració d'aquest patrimoni, de les gestions més urgents, però, a mesura que va passant el temps, hi ha una sèrie de qüestions patrimonials, econòmiques, a nivells d'administració, a les quals la família del desaparegut té que fer front. I si no té una eina o no té un recolzament legal o un advocat que l'orienti, és impossible. A més, també hi ha una sèrie de temes econòmics que s'han de solventar i si la família no té recursos, es troba amb la doble desgràcia de realment la pena, l'angoixa de no saber què és el que ha passat amb el seu familiar i a sobre aquesta angoixa de tenir una sèrie de problemes legals, administratius que solucionar. En aquest sentit, moltes associacions, jo només us volia esmentar, que estan en marxa i està pendent un projecte de redacció de l'Estatut del Desaparegut, que implicaria canvis legislatius importants, tant al Codi Civil com a les lleis administratives, com a les lleis econòmiques, a les lleis pressupostàries, de tal manera que es pogués donar una cobertura legal a aquesta situació i, sobretot, que es tingués cura i que les persones en aquesta situació i els seus familiars sàpiguen que no estan sols i que l'administració en particular els ajuda, no? I en aquest sentit estic en contacte amb l'associació QSD Global, la que deia, no? I l'últim acte que es va fer abans d'aquest confinament, vull dir que va anar d'alguna manera pels pèls que es pogués celebrar, va ser el 9 de març del 2000, del 2020, és a dir, fa uns 40 i pocs dies, no? Vaig anar al Congrés i allà em van donar un premi per aquesta novel·la, que és, us ho intento assenyalar, que és aquest, ui, no sé si l'ensenyo bé, que és aquest, ai, que és aquest trofeu que va donar l'associació QSD Global en reconeixement a la novel·la Invisibles perquè d'alguna manera havia aconseguit fer visible aquest problema dintre de les seves possibilitats, havia fet visible aquesta situació dels desapareguts, la situació de desesperança i la situació de necessitat de reformes legals, no? Vam estar al Congrés, vaig aprofitar també per fer una mica de reivindicació, no? De dir, necessitem aquests mitjans econòmics, hi havia diputats de la Diputació Permanent, hi havia la vicepresidenta del Congrés i es va intentar i esperem que tot això serveixi per alguna cosa.
Aquesta novel·la té una doble vessant, té aquesta vessant com una mica de denúncia social, no? Que jo crec que la novel·la negra avui en dia ja no és la novel·la aquella del detectiu, de la investigació, del qui ha estat, de l'assassí, o qui ha estat, si ha sigut, com dic sempre, no? El joc del Cluedo, no? El majordom amb el canelobre a la biblioteca, no? No, ara la novel·la negra és una novel·la social, vull dir, es tracta, ens explica la societat per què és com és, per què la fem així, perquè som nosaltres els que fem la societat, els que d'alguna manera ens comportem d'aquestes maneres, les relacions entre uns i altres, les diferències socials entre les classes socials, que cada vegada són més grans, no? Cada vegada les pobres són més pobres i els rics d'alguna manera són més rics. Tota aquesta situació de desesperança que viuen algunes persones és la que reflecteix i d'alguna manera és el caldo de cultiu, com es diu, del delicte, no? Del que pot sorgir el delicte. Jo també voldria comentar-vos o llegir-vos unes línies de la novel·la Invisible, si us interessa, no? Perquè veieu una miqueta com és la Barcelona que es descriu, no? O la Barcelona de la qual parlo, que és la nostra Barcelona, que és la dels que vivim normalment amb ella, no? Són unes línies només, eh? És un capítol en el qual Sara ja surt de la comissaria, va cap a casa seva i d'alguna manera veu tot aquest escenari del que és el seu barri a Barcelona, no? Diu, no hace mucho que ha amanecido cuando Sara coge su bolso y sale a la calle a paso rápido. No tiene ganas de coincidir con Carlos ni de escuchar su charla, aunque sea la única persona en quien confía en la comisaría. Se ha pasado las últimas horas con la estadística y nota la cabeza embotada. Joder con el imbécil del sargento, seguro que le han silbado los oídos toda la noche. Lo que daría por fumarse un cigarro. Caminar al aire libre la tranquiliza. La gente se apresura a bajar por las escaleras de la boca del metro, pero a ella no le apetece apretujarse en un vagón subterráneo. Así que sigue andando, al menos hasta la parada del autobús. Se ha despejado del todo y aunque sabe que acabará por caer muerta de cansancio en la cama, antes le apetece tomarse un café bien cargado. Mira al cielo. Es imposible saber si el día es gris porque va a llover o porque la contaminación y la humedad han formado una densa nube de suciedad que planea sobre la ciudad. Con las manos en los bolsillos, esquiva a los de la limpieza del ayuntamiento, a las personas que con la mirada fija en la pantalla del móvil se aferran a él como si allí estuviera escrito su futuro, a la pareja de rumanos que con el palo de una escoba vieja remueven el interior de un contenedor de basura con la esperanza de hallar algo aprovechable. Las mismas caras, los mismos gestos, se repiten cada día. Ella también es la misma, con el bolso al hombro y el gesto adusto. Sara no sonríe nunca. Unas cuantas calles más allá, tiene que correr para alcanzar el autobús. Está lleno. Todo el mundo va con la mirada perdida y cara de sueño. Recuerda a su madre, que siempre se quejaba de que la primavera no le sentaba bien y le daba ganas de llorar. Lo mismo decía del otoño, hasta que llegó un momento en que esto servía también para el invierno y para el verano. Veieu, també és una escena de primavera, com estem ara. La novel·la són uns dies de primavera, realment són uns dies de maig, en la qual doncs, estem una Barcelona amb el seu àmbit de primavera com estem ara. És una novel·la, ja us dic, que us porta a recórrer tota la ciutat. Assistirem al per què aquestes dones desapareixen, quina és la causa, quina eren les seves vides, i també assistirem a les vides d'aquests tres personatges que són, ja us dic, Sara, Simon i Pablo, que són tres personatges que he intentat dibuixar d'una manera molt concreta. He intentat que siguin uns personatges propers i sobretot reals. També hi ha altres personatges importants com és el Miguel, que es creuaran les històries del Miguel i de la Sara, i el doctor Roca, que és un dels personatges més favorits del públic en general i dels meus lectors i també meu, sincerament, que he gaudit molt escrivint les escenes del doctor Roca. I bé, us puc explicar moltes coses més. No sé si és el moment de les preguntes o voleu alguna cosa o que us continuï explicant algun extrem d'aquesta novel·la. No ho sé. Núria? Ens sentiu? Sí, és que Sí. havia tancat el micro per no que no deixi referències. Jo crec que com que no som molts, podríem, si algú vol fer algun comentari, alguna Sí. pregunta. Jo la novel·la, dic, em va agradar al començament. Vaig haver de dir, ui, l'he de llegir seguida perquè vas perdent amb les històries, però després en seguida t'involucra i en seguida vas veient les relacions. I realment la relació dels tres protagonistes, no?
De la Sara, el Miguel i el Pablo, no? Sí, no? Ho diu així? Sí, bueno, Sara i Simón són germans, la Sara Perdona, és molt això més mateix, quadra, els però germans i l'amic, no? exacte. Bueno, la vaig trobar molt encertada i el personatge d'ella, de la Sara, també, no? I, bueno, és una novel·la que te la passes bé llegint i, a més, crec que és el que has comentat tu, Graciela, no? Que té no sé, té l'avantatge, no? De fer aflorar unes situacions que nosaltres, pues, en el dia a dia ni pensem que puguin existir, no? Sí, és que jo que realment Visualitzes una buscava... realitat que està allà i molt ben ubicada a Barcelona, no? Vull dir que amb això Sí, és molt la bé. idea de la novel·la negra, no? El que dèiem, no? Que la novel·la negra avui en dia denuncia les situacions, no? Les relacions personals, la societat que tenim, no? I és Sí. la novel·la negra actual no és com la de l'any 50 ni molt menys, no? Les coses han canviat bastant, les estructures familiars han canviat, les estructures socials. I jo crec que les novel·les negres és com si veiéssim una crònica negra, com es pot fer en segons quins programes, per exemple, el programa de Crims, no? Que és Sí. un programa en el qual també he participat parlant de les novel·les, no? Perquè estem Ja. parlant del ser humà, no? De com som. Molt bé. Ah, disculpeu, Sí. Graciela. Sí. Mira, tenim ja unes quantes preguntes del públic. Molt bé. La primera, la Roser ens demana si hi ha un termini per deixar de buscar una persona desapareguda. No, en principi són casos que no es tanquen mai. El que passa que, clar, a nosaltres, a efectes de jutjat, per exemple, d'instrucció, clar, tenim la denúncia de desaparició, es fan les investigacions, s'està a l'espera del que es digui, clar, hi ha un moment concret en el qual l'expedient s'ha d'arxivar, com ja sabeu, s'ha de posar un auto de sobreseïment o s'ha de deixar ja d'alguna manera tancat, no? Això és un tema que les famílies ho pateixen molt, perquè quan van al jutjat a preguntar i els diuen, no, no, és que això ho tenim arxivat, no? La sensació personal és de que han arxivat el meu cas, ningú busca, ningú investiga. La policia continua investigant mentre hi ha pistes. Arriba un moment, com diem, que si no hi ha més pistes, allò queda ja parat. No és que quedi mort per sempre, sinó que si en algun moment hi hagués alguna pista, hi hagués algun indici o algun testimoni o alguna persona, això es torna a reobrir, no? La qüestió és que, clar, és el que comentava al principi, falten mitjans, perquè hi hagués una oficina realment, o hi hagués un personal que es dediqui a donar-li una volta a totes aquestes denúncies, no? Perquè evidentment queden parades fins que no hi ha algun indici nou, però tindria que haver-hi algú o algunes persones a nivell policial o que els jutges, per exemple, s'establís algun sistema perquè periòdicament s'aixequessin aquests expedients, no? Per dir, a veure, hi ha algun element nou que podem fer servir per intentar trobar alguna pista? Aquí seria el tema dels recursos, no? Si tinguéssim més recursos, això es podia deixar en un estat latent, no? Però que d'alguna manera sempre hi hagi algú que cada un temps, imagineu, cada 6 mesos, cada tant, no? Li tornés a donar una volta, no? I digués, a veure, aquí què es pot fer més per trobar aquesta persona? No hi ha cap termini legal, no? També ens demanen si em sents bé, Sí, Graciela. perfecte, perfecte. Molt Sí, bé. sí. Si té a veure la invisibilitat d'aquestes situacions amb el baix èxit de les investigacions. Això ens ho demana, em sembla, el Nach. Clar, a vegades trobar una persona no és tan fàcil, no? Vull dir, tots estem acostumats a les sèries de televisió, a les pel·lícules, que ja el trobem tal, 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 i al cap de 10 escenes ja van i el troben, no? Per exemple, us explicaré un cas molt concret, no? Que he viscut amb famílies, amb l'associació Fades, per exemple. Va desaparèixer un senyor gran passejant, perquè ell feia una passejada cada dia, passejava pel bosc, sempre feia la mateixa ruta, un dia va sortir, va fer la passejada i no el van trobar. I han passat, no sé si ha sigut, no em voldria equivocar, però uns 3 anys, i al final han trobat les seves restes. I van trobar les seves restes degut a les inundacions tan greus que vam tenir fa, no recordo ara ben bé si fa 2 mesos així, amb aquells temporals, no? I molts rius es van desbordar. Llavors van aflorar moltes restes, de fet, d'aquelles inundacions han aflorat moltíssimes restes i s'ha pogut trobar, no? I penseu que era un senyor gran que sortia a passejar, que va caure i va morir allà on va quedar, ja et dic, van passar 3 anys, no? Llavors, a vegades no és tan fàcil, no? Però hi ha mitjans tècnics molt importants que es podien fer servir. Per exemple, amb aquesta
trobada del Congrés, va haver-hi un destacament de la Guàrdia Civil, que són gent que en el seu temps lliure ha fet un sistema amb drons que aconsegueix detectar, per exemple, si hi ha restes humanes enterrades a una determinada fondària, a una determinada profunditat, i aquest sistema ells estan disposats a fer-lo servir per qualsevol que els hi demani. Molta gent no ho sap. Moltes vegades quan els criden ja és massa tard perquè ja no hi ha manera de saber en quina zona s'han de dirigir, no? Hi ha moltes eines per fer servir i que malauradament no es fa precisament pel tema aquest de la conscienciació, no? O sigui, perquè realment no hi ha una conscienciació institucional de que aquest és un problema que s'ha de solucionar. En quant si és més difícil trobar unes persones que altres, no? Evidentment, quan hi ha una persona, com deia abans, no? Una persona que la premsa fica el focus directament, per exemple, la Diana Kerr o qualsevol desaparegut, o un menor, particularment un nen, quan desapareix un nen, tothom sembla que es bolca i sembla que només ha desaparegut aquell nen aquell dia. Doncs clar, aquestes desaparicions, evidentment, hi ha una pressió mediàtica sobre la policia i no vol dir que la policia treballi més que en un altre cas, però evidentment té una pressió a sobre que fa que d'alguna manera es puguin destinar en determinades circumstàncies més recursos per a aquesta pressió i particularment si són menors. És, al final sempre anem a parar amb la mateixa història, no? Amb el tema de la falta de recursos. Realment, si hi haguessin els recursos suficients no caldria fer cap pressió perquè ha desaparegut una persona més o menys coneguda o perquè és un menor o perquè és una noia en determinades circumstàncies. No sé si això contesta bé la pregunta. Sí, i també hi ha un altre un comentari d'una altra persona que diu que té una persona coneguda que va Sí. desaparèixer i Sí. la van trobar en una secta. Diu que sí, hi ha molts casos com aquest, En una en una secta, secta. dius? Clar, aquest és el Sí. problema, clar. Hi ha les desaparicions voluntàries i les involuntàries. Les involuntàries són totes aquestes que estem parlant, que d'alguna manera generen, hi ha una causa delictiva darrere, eh? Però les de caràcter voluntari, és a dir, si una persona vol marxar de casa, vol marxar del seu entorn i està mentalment o està o sigui, psíquicament bé, no es pot fer res per impedir-ho. La família, què és el que fa? Posa la denúncia. Ha desaparegut aquesta persona o jo tinc constància, per exemple, de que està en una secta. El que sí que puc fer la policia, en aquest cas, és cercar-la, trobar-la, es parla amb aquesta persona i si realment aquesta persona voluntàriament vol estar allà, en aquesta situació, no vol tornar a casa, ningú la pot obligar a tornar. El que sí que pot fer la policia en aquests casos, i particularment quan la família no sap on està, comunica a la família l'hem trobada, sabem que està bé, sabem que es troba bé, però no li poden dir ni on està, però li comuniquen realment que la seva voluntat és no tornar. Ara, si parlem del cas d'una persona que està en una secta, que està totalment alienada i que realment necessita una assistència psicològica perquè no és ella mateixa, estem parlant ja d'una sèrie de problemes, en aquest cas psicològics, sí que es pot sol·licitar una actuació policial en el sentit de que es pugui determinar això, perquè en principi, si aquesta persona està allà contra la seva voluntat, no té que estar i, per tant, la policia hauria d'actuar i possibilitar la seva sortida. Que depèn del cas i depèn de si la persona realment està convençuda d'estar allà i es troba en les seves facultats mentals, malauradament no podem fer res. Esperar, esperar i estar pendents de la situació, a veure si es pot resoldre d'alguna manera, això sí. Molt bé. La Maria ens demana una pregunta com més personal. Sí. Diu, et sents més jutgessa o escriptora? Què és primer? Bueno, aquesta és una pregunta complicada. A vegades sempre he dit que una li roba temps a l'altra, no? Perquè jo d'entrada, bueno, algunes biografies ha sortit i no sé si la Núria ho ha esmentat. Jo el que volia ser escriptora. Jo sóc de l'època de Hebei Kou, evidentment, i quan vaig acabar jo volia estudiar periodisme. Ja he comentat algunes vegades i en aquella època hi havia una prescripció una mica estranya i particular, no hi existia internet ni res d'això. I jo vaig arribar tard i em vaig quedar sense plaça a periodisme. Llavors vaig dir, mira, estudiaré dret, no sé, mira, igual m'agrada, o faig un curs un any i després passo periodisme. Vaig començar a dret i em va agradar, abans eren 5 anys. Però vaig continuar escrivint. Llavors, quan vaig acabar la carrera, vaig dir, doncs m'agrada l'administració pública, m'agrada el processal, no? El procés, el sistema, no? La investigació m'agrada.
i vaig dir, mira, doncs estudiaré les oposicions per jutge, no? Però clar, no m'hi veia estudiant 2 o 3 anys. I llavors vaig dir, va, doncs començaré, com que estava donant classes també per funcionaris, vas estudiar les oposicions d'agent judicial, bueno, abans es deia agent judicial, ara és auxili, les de gestió, primer vaig treure una, després l'altra, i quan era gestora vaig pensar, mira, doncs ara faré judicatura. El que passa és que, clar, es valia la cosa, vull dir, ja m'havia casat, vaig tenir una filla, i vaig dir, em vaig veure una mica sobrepassada, no? A la part de tot això continuava escrivint, però sense publicar, evidentment, les meves coses i ja està, no? Llavors, va arribar el moment que vaig considerar, mira, ara sí que podies preparar judicatura, vaig començar, vaig tenir la sort de que vaig aprovar la primera, i quan vaig començar a treballar, clar, amb tota la feinada que et trobes, com ja molt sabeu, i més en jutjats mixtes de poble, no vaig poder centrar fins al 2000, al 2000, 2000, sí, 2000 i algo, que ja vaig començar a escriure amb més sentiment, no? I em sento les dues coses, el que passa que a mi el que m'agradaria realment seria dedicar-me només a l'escriptura, i no perquè no m'agradi la meva professió, que m'agrada, no? El que passa que arriba un punt que és un tema de temps, no? El dia el tens dividit en franges horàries i a la franja de la teva feina, que evidentment és primer, perquè tu tens que tenir les teves sentències al dia i tens que tenir la teva feina al dia, tot el dia que et deixin i que et puguin, com particularment ara en aquesta època no és molt així, no? Però intentar portar la teva feina al dia i les estones que tens lliures d'escriptura, no? El dia té 24 hores i t'has d'organitzar, perquè si vols fer diverses coses, té que ser així, perquè si no, no hi ha temps. Molt bé. També la mateixa persona comenta que tu mateixa has dit que la novel·la negra ha canviat molt. Si haguessis de triar, amb qui et quedaries dels antics? Chandler o Hammett? Chandler, sempre, sempre. Perquè per mi Hammett és el típic novel·la negra, molt carregada d'estereotips, i no és que Chandler no ho tingui, no? Però és que Hammett no té ironia, no té humor, no? I Chandler a vegades amb una sola metàfora et fa riure. Et fa riure, et fa d'alguna manera plorar a vegades, et sents amb la pell de gallina en altres, no? Per mi és un gran autor, encara que altres diguin que no, que realment no té qualitat, no? Però tenia la virtut d'explicar coses d'una manera molt senzilla, molt planera. Evidentment, també són estereotips, perquè estem parlant dels anys 50, el típico detective, dur, tal, no? Les dones, la típica rúbia que surt així, no? Les novel·les aquestes negres d'aquesta època. Però té un punt d'ironia, té un punt de simpatia que per mi el Hammett no ho té. És massa dur, massa aspre, massa fred, no? I a mi sempre m'agrada una mica el puntet aquest, no? Que de la mateixa manera que em pugui fer riure, també es poden fer plorar les dues coses. Molt bé, la gent es va animant. Bueno, El Manuel ens comenta que si des d'un punt de vista particular o voluntari, si hi ha alguna forma d'ajudar o col·laborar en els casos d'aquests de desapareguts. sí que n'hi ha, evidentment. Si entres en contacte amb qualsevol associació de desapareguts, aquí a casa nostra, per exemple, tenim Intersos, que és una associació molt gran, i diria que és la més antiga, diria que és la més antiga, que tenim aquí a Catalunya. I a FADES, que també és una altra associació d'aquí catalana, qualsevol d'aquestes associacions estarien encantats de persones que col·laborin, no? Ja sigui a nivell d'internet o a nivell de penjar a vegades anuncis, de donar publicitat. Hi ha molta feina a fer, per exemple, a les xarxes socials en aquest sentit, però és una feina que s'ha de fer bé, perquè si un publica, per exemple, si entreu, per exemple, a Twitter, veureu a vegades que hi ha alerta desaparegut, no? Hi ha la foto de la persona, es diu fulanito de tal, va desaparèixer el dia tal, una mica una descripció de l'alçada, dels ulls i tal, no? És important quan es penja aquesta foto, si la persona ja ha estat trobada, despenjar-la, vull dir, o posar ja ha sigut trobada perquè aquesta xarxa, aquesta foto no circula a les xarxes inútilment, no? Vull dir, col·laborar que vulgueu. Vull dir, el que vulgueu col·laborar, qualsevol que tingui temps o que sigui sensible en aquest problema, ja us dic, aquestes associacions a casa nostra podeu contactar a Intersos, ho porta la Montserrat, que també és una persona que havia patit aquesta situació a la seva família, i la Patrícia a FADES, també són les dues que ho porten i estaran encantades de que vulgueu donar un cop de mà. Molt bé, molt bé. La Carme demana si tindrem aviat una nova novel·la teva que, bueno, o ens faràs esperar.
Home, en principi, tal com està la situació, no ho sabem, no? Però en principi no us faria esperar gaire perquè m'han donat un premi per una novel·la que es publicarà al setembre. La novel·la, el premi és el de Letres del Mediterrani, que és un premi que dona la Diputació de Castelló per novel·les que estiguin total o parcialment ambientades a Castelló i la seva província. Llavors em vaig presentar en aquest premi i me'l van donar. Es va fer una mica l'anunci d'això, va ser a finals de gener a Madrid, i el premi es donarà, esperem, si tot va bé, si tot va com tindria que anar i ens recuperem una miqueta aquesta normalitat. L'haurien de donar el premi realment físicament a finals de setembre, cap als volts de la Mercè, i llavors tenim pendent publicar aquesta novel·la, que és una novel·la negra, evidentment. És una novel·la que està ambientada parcialment a Castelló, en un poble maquíssim de Castelló, de la província de Castelló, que és Vilafamés, que no sé si el coneixeu, i també parcialment a Barcelona. Us puc adelantar que és una història molt, molt normal, és una història d'una parella molt jove, que ho tindria tot per ser feliços en aquesta vida i es compliquen la vida d'una manera impressionant i acaben com acaben, no? És una novel·la que m'ha fet moltíssima il·lusió aquest premi i que tinc moltíssimes ganes de que la llegiu. És molt diferent de les altres, eh? Aquí no hi ha una investigació policial. Està escrita des del punt de vista de la normalitat, des de l'experiència pròpia, i està escrita en primera persona. O sigui que tinc moltes ganes de que la llegiu i en digueu si us agrada. Molt bé. La Carme pregunta: quina és la teva opinió del boom del true crime? La societat és més morbosa o més curiosa? Jo crec que el morbo existeix sempre, diria jo, eh? Jo crec que, si no sé, alguns dels que teniu una edat semblant a la meva o més grans, recordareu, jo havia vist els números aquells del Caso, no? Famós, aquell diari que deia assassinada no sé d'onde, no? Amb fotos així truculentes, en blanc i negre o així, no? I de fet hi ha molts programes de televisió, evidentment, que ja veieu en algunes cadenes privades que el morbo, i fins i tot a les notícies, no? Hi ha moltes cadenes privades que la seva primera notícia era en aquests temps és tantos muertos, no? Vull dir, en comptes de... Que no dic que no s'hagi de donar notícia, no? Però d'alguna manera evitar el morbo i fer una informació potser una mica més serena. Jo crec que tots tenim una miqueta aquella part de voyeur, no? Ens agrada veure, no? Ens agrada veure la vida dels altres, no? I en determinats programes, o com diu ara la Carme, no? En determinats... determinades obres literàries, el true crime, no? Tots volem veure què és el que ha passat i el per què, no? Vull dir, el que ha passat, el com, no? I sobretot el per què, no? Que d'alguna manera és una cosa que reflecteixo les meves novel·les. A mi, jo crec que a mesura que escric més, el que més m'interessa és per què passen les coses, no? Per què fem el que fem, no? Que és el que jo m'intriga també quan estic als judicis i haig de jutjar un cas, una persona que ha comès algun delicte en concret i planteges. No hi ha ni com ho ha fet, no? Ni el moment, ni les circumstàncies, sinó qui és el que l'ha mogut a fer això, no? Són sempre històries i després són sempre novel·les de perquès. Jo crec que sí, jo crec que tenim un punt d'alguna manera morbós, unes persones evidentment més que unes altres, però ens interessa saber, no? Algunes els detalls no els voldrem saber perquè són esgarrifosos, no? Però realment sí tenim aquesta curiositat i no crec que sigui més abans o més ara, no? Jo crec que és que el ser humà és així, el ser humà és curiós, no? El que diria Cotilla, no? D'alguna manera, aquella expressió tan antiga. Molt bé, per ara no tenim cap més pregunta. Si vols, la Núria, la directora del Centre d'Estudis. Sí, o si voleu Sí, comentem algun extrem. bueno, jo crec que has aixecat molta expectativa perquè hi ha hagut moltes preguntes. Vull dir que ha estat tan ric el que tu ens has explicat com les preguntes que s'han fet, no? Està clar que és una novel·la que aixeca molta curiositat, no? I a més Jo això sóc així que visibilitza. sí, el que sí que també volia comentar que realment per mi, o sigui, evidentment totes les novel·les són filles teves i per tant te les estimes a totes, no? Però realment aquesta novel·la li tinc una estimació especial
Potser perquè ja dic, com explicar al principi, les notes de punts, aquells de punts que vas prendre la novel·la són de data de 2010, de 2012, no? I les altres novel·les han passat pel davant. És molt diferent la novel·la de com jo l'havia previst els primers temps, de com al final va sortir, no? Però realment és perquè és el que dic, és una novel·la realment personal, no? És una novel·la a la qual els personatges són descarnats, vull dir, jo penso que els éssers humans no, a vegades es pregunten, no? Si les persones són bones o dolentes. Jo crec que tots tenim la doble vertent, no? No és com, em sembla, Rousseau, que era el que deia que el ser humà sempre és bo per naturalesa. Jo no dic que no ho som, no? Però sempre podem tenir aquell punt de maldat, no? I els personatges de la novel·la, si volen ser reals, han de tenir aquesta doble faceta, no? És com, ja a vegades hi ha obres, hi ha novel·les en les quals els policies tots són bons, són perfectes, no? I els delinqüents tots són dolents, no? Doncs no, això no funciona així. A la vida real tots tenim jutges, policies, qui sigui, no? Tots tenim la nostra part, esperem que petita, evidentment, de maldat, no? D'alguna manera no som tots tan bons, no? Tenim les nostres febleses, que és el que d'alguna manera intenta reflectir en els personatges perquè siguin reals, no? Jo, la meva intenció a l'escriure Invisibles va ser situar el lector a dintre la novel·la. Situar-lo d'alguna manera que ell acompanyés a Sara, que acompanyés a Simon, no? Que els estigués veient, que estigués a dintre. I que pogués reflexionar sobre tots els temes que es plantegen en aquesta novel·la, el de la soledat, el de la ignorància, el de la infància, sobretot, perquè els personatges d'Invisibles són com són per la seva infància. Jo Perquè crec que tots tots són tenen sida. productes. Exacte, si som d'una determinada manera és perquè a casa nostra o hem viscut situacions determinades que ens han fet ser les persones que som, els adults que som. I aquest és el motiu que explica pel qual Sara, Simon i Pablo i la resta són així, no? Per tant, jo volia que el lector se situés molt proper, estigués amb ell, que anés de la mà de la Sara, del Simon, del Pablo i de la resta, i que sobretot que quan tanqués el llibre tingués que fer un esforç per sortir a la realitat, no? Perquè això és el que busquem els escriptors, que quan estàs dintre del llibre t'oblidis de tot, de si et fa mal el genoll, de si et fa mal alguna cosa, de si has tingut algun problema. No, tu estàs al llibre, estàs en el món del llibre i aquesta estona és la que val la pena, no? I per això ens agrada la literatura. Ah, això, Graciela, ho aconsegueixes? Vull dir, quan et poses al llibre, sobretot a partir de, no sé, ja cap a les 50 pàgines o així, no? Te vas S'ha de infilant resistir en a les aquest... 50 primeres. No, no, no per Sí, resistir, no, sinó que això al és broma. principi vas llegint però no li veus la connexió, no? A Sí. veure, jo penso que el personatge de la Sara enseguida atrapa. Sí. Enseguida atrapa. Però després hi ha altres petites històries de dones desaparegudes que no li acabes de veure la trama, no? Clar. Eh? O quan... Em sembla que és que fa dies que el vaig llegir ja, no? I tinc molt mala memòria. Crec que és el Pablo, no? Que es posa en contacte amb aquell noi de traficant de drogues que va, Sí, després no? més Que tard, va clar, perquè en mal a principi, l'edifici, no? Vull dir, en aquell clar. moment no li veus la relació entre ell, entre després la noia xinesa que ha desaparegut. Vull dir que sí que vas llegint i és molt interessant, però no Sí. li trobes la relació després que trobes amb tot, no? Clar, és que és més una novel·la aquesta típica, la novel·la tipus thriller, no? Que comença amb un crim i a partir d'aquí ja tal, no? Vull dir, vas Això veient mica a mateix. mica qui és el Miguel, per què està aquí el Miguel, que serà una peça molt important al final després, no? Sí. Clar, la primera d'alguna manera que desapareix, com si diguéssim, que tingui un ressò mediàtic és la funcionària jubilada perquè surt a la premsa, perquè la família pressiona i surt a la premsa. I a partir d'aquí és aquest fil que es va estirant tot plegat, no? Perquè a la vida real les coses passen així, no? No sempre hi ha un crim espantós i a partir d'aquí comença tot, sinó que a vegades són fils, vas tirant del fil i surt tot al cap d'ell, no? Al final. Sí. Que, clar, sempre t'estranya el com la gent arriba als punts que arriba, no? I tot el tema dels Sí. metges Sí, exacte, és el dius, que dèiem, bueno, vull dir, a la vida bueno, real, vull dir, no? tots tenim com si diguéssim una façana pública. A vegades a les notícies, quan s'ha descobert un crim espantós, no? I la gent diu, ostres, diu, però si semblava un bon veí, jo me'l creuava, no? Cada dia, hola, bon dia, bona nit, no? Sembla impossible que Sí. aquesta persona hagi pogut fer alguna cosa així, no?
I realment a Sí. vegades això, no? Si ens coneguem realment entre nosaltres, no? I sí, hi ha gent que és capaç de tot, no? Afortunadament no som majoria, el tant per cent és bastant baix en relació a la totalitat de la població, però sí, a vegades et sorprèn la gent del que és capaç, no? Hi ha Sí, moltíssima gent que dius... hi ha gent, fins i tot ho veus, per exemple, en els jutjats, i després intenta reflectir-ho també a les novel·les, perquè són novel·les realistes, hi ha gent que li agrada el conflicte, li agrada viure en el conflicte. Si hi ha gent que... no... Sí, Sí. exacte, vull dir que fer patir als altres o que hi hagin conflictes o que hi hagin discussions o que hi hagi tensió és la seva vida, no? Són persones tòxiques que s'alimenten d'aquest dolor, del dolor dels Sí. altres, no? De l'angoixa dels altres, no? I hi ha gent que és la que genera aquestes situacions que a vegades degeneren i acaben en un delicte i al final acaben al jutjat, evidentment. El personatge del metge, no? El que sembla que sigui la persona així com, bueno, com la persona jo ideal, no? I la perversitat que té de fet tornar d'intentar que el seu germà embogeixi, no? Vull dir, és això, Bueno, no desvelarem em moltes va coses sorprendre. pel tema dels spoilers, no? Té raó. Però no Bueno, preocupis. jo crec això. Escolteu un Ja moment, llegirem. perdoneu, Núria. Digue'm. Perdoneu, l'última pregunta del públic. Sí. Diu, hi ha voluntat literària a les teves sentències malgrat el llenguatge jurídic? I tanquem ja el xat de preguntes amb aquesta. No, no n'hi ha cap. Vull dir, la redacció de la sentència és totalment diferent. O sigui, de fet, alguns que estigueu aquí en l'àmbit jurídic ja sabeu que les sentències han de ser el més concretes i estrictes possibles, no? Vull dir, no desvariejar massa ni no... Com menys escriguis, a vegades millor, que estigui ben dit, que sigui concret, no? I particularment a les sentències penals, en els fets provats, el que has de dir succintament és que és el que va succeir, la data, l'hora, el moment, les persones, la manera de fer-ho, les conseqüències. No, no, la literatura queda per les novel·les, pels relats, pels contes, i és totalment diferent. Vull dir, és ficar-te el casc de jutgessa quan fas la sentència i el d'escriptora quan estàs escrivint i quan estàs en els teus mons d'imaginació. Però, Graciela, si et Sí. poses en el cas de jutgessa, però et planteges, com has dit tu, que sempre et planteges per què has fet això, Sí. i si després, com a sentència, fas una bona redacció, crec que molts t'ho agrairem, no? Vull dir, Sí, perquè, sobretot que bueno, s'entengui la que sentència. és d'agrair aquestes dues facetes que es poden apreciar en tu, no? Que és el plantejar-te el perquè de les coses, no? I després Sí. l'altre, el fer una bona redacció de fets provats, no? Que no cal dir literatura, però sí fer Exacte. una relació fluida, concreta, que especifiqui bé les coses, no? I Home, i això, tant. vaja, jo he llegit la teva Sí. novel·la, és que no en tinc cap dubte, no? Que les teves sentències, en aquest sentit, doncs deu donar gust de llegir-les, no? Esperem, esperem. De la I fluïdesa també el que s'ha de dir que, que tens, no? clar, la meva professió té l'avantatge de que constantment estàs tractant amb persones, amb éssers humans, no? I sí que hi ha moltes situacions, per això després es reflecteixen en les novel·les. El fet que estiguis visquent situacions que passen cada dia, vegis la gent com reacciona, això fa, és un, com si diguéssim, és un material de primera mà després per les teves novel·les. Molt bé. Bé, són les 12. Jo crec que és el moment de deixar-ho. Estaríem aquí perquè la tertúlia, la Jo per veritat és que parlar. tot i ser una tertúlia, vull dir que no és presencial, ha estat molt animada. Ens portem més de mitja hora amb preguntes, amb aquest diàleg, no? Amb la Sí, Graciela. Però crec que és el moment de deixar-ho aquí. Tots altres tenim feina, no deixa de ser avui un dia laborable. especial. Graciela, te volia agrair molt la teva presència aquí. Ha estat un plaer estar-te escoltant. I a la resta també per la vostra participació. I animau-vos que avui a la tarda tenim un altre diàleg amb en Vicente Garrido, que és Molt criminòleg recomanable. i també escritor, i que, bueno, farà un diàleg sobre ell ha tractat molt el tema dels psicòpates, i farem un diàleg sobre vivim entre psicòpates, els psicòpates reals, els psicòpates literaris. Bueno, crec que es Sí. complementa molt amb el diàleg que hem tingut avui amb la Graciela, i és una manera de celebrar Sant Jordi en el confinament. D'acord? Exacte. O sigui que ho deixem aquí, i Graciela, moltes gràcies, i vosaltres també. Moltíssimes gràcies a vosaltres i fins una altra i feliç Sant Jordi, molt bona diada.
Adéu. D'acord. Molt bona diada, Graciela. Igualment, Gràcies. igualment. Gràcies a vosaltres. Adéu. Adéu, adéu. Adéu, adéu. Adéu, adéu.